Benvinguts al local de Gallifa, on avui 3 seccions de l'Associació del Casal Cívic Les Oliveres presentaran un espectacle dividit en 3 grups, esperant que sigui del vostre grat. Us agraïm la presència perquè, malgrat la inclemència del temps, veig que ja fa goig veure la sala plena de gent. Moltes gràcies. La primera part porta per nom Sard de Festa, que, com bé diu, està format per un conjunt de sardanes i festa dirigit i ideat per Marc Vilarnau. El segon apartat es tracta d'una bonica sessió de balls en línia, sota la batuta d'Alba Sobirà. I la tercera i darrera part serà una desfilada de vestits de paper ideats per Maria Àngels Casals amb la col·laboració de Susana Guillem, Rosa Ballonga i altres cosidores, i que seran presentats per la modista Carme. El sorteig de la bonica panera que heu vist, de gran sortit de fruits de pomes, plàtans, meló, kiwis, pinya, doncs es farà el sorteig abans d'iniciar-se la tercera part, que sigui abans d'iniciar-se la desfilada de vestits. Doncs fetes aquestes puntualitzacions, donarem pas a la Sard de Festa, amb guió i direcció de Marc Vilarnau, expert coneixedor del món sardanístic i de les seves diverses etapes, que comentarà fil per randa cada actuació. Marc, endavant, el micro és teu i el públic espera impacient els teus encertats arguments. Gràcies, Joan. Gràcies a totes i a tots per ser aquí i benvinguts en aquest espectacle que comença amb el nom de Sard de Festa. De fet, no és una altra cosa que el treball de final de curs de tots els alumnes que han participat en el taller de sardanes del Casal del Sardanista de les Oliveres. Per tant, avui és allò de posar a la veu de tom al públic com s'ha fet aquest treball de sardanes. Penseu que alguns d'aquí és el primer any que treballen sardanes, no en sabien abans, Veu el mèrit que tenim d'això. Primer vull dedicar-ho a 2 persones del grup. Una és la Rosa, que per qüestions lògiques d'edat va deixar de ballar sardanes just aquest any, i l'altra és amb la Teresa Porta, que un malaurat accident l'ha deixat fora de combat i li feia molta il·lusió ballar, però no pot fer-ho perquè va en cadira de rodes. Bé, l'espectacle que veureu, de fet es havia d'haver fet l'any 2020, però la pandèmia ho va deixar una mica així pendent, no? I ho fem 3 anys més tard. I per què el 2020? Doncs perquè coincidia amb el 50è aniversari d'un disc que crec que ens ha marcat a tots, la Festa Major de la Trinca. Aquest disc, el qual una mica està inspirat, el que veureu tot seguit, una mica és aquell dibuix d'una festa major hipotètica, d'un poble petit de la nostra geografia i situat en una època reculada, que tant pot ser els anys 40, com pot ser els anys 50 o pot ser els anys 60. Nosaltres ja veureu que amb el vestuari una mica ens hem inspirat en aquestes èpoques. I de tot aquest ventall d'una festa major, però vist com ho faria un sardanista. Per tant, és una mica original, és com a sardanes i ja ho veureu tot seguit. Per tant, que comenci el nostre espectacle Sard de Festa! Avui és festa major. Quin goig! Avui és la nostra festa major. Avui tot és alegria,
Gresca i xirinola. Xirinola? La festa major només és feina. Vinga a escombrar, vinga a fregar i vinga a treure la pols de tot arreu. Fins i tot allà on no n'hi ha. I tot per què? Per un dia de festa. Ai, Maria, tu sempre tan pessimista. Mira, fes com jo. Obre els ulls i canta, que avui tot és festa i alegria. Mira, tu. No ho veus molt bé, però amb un pim-pam tot s'ha acabat. I total per què? Per un dia de festa. Són? Sí, Maria? Sí. La cercavila ha començat. Oh, mira, jo la sento marxar per allà al carrer Major. Escolta, saps què et dic, Rosa? Que jo me'n vaig quedar de casa meva, que tinc un balcó molt maco i d'allà la sento molt bé. Ah, quina idea! Molt bona idea. Doncs saps què et dic? Que jo me'n vaig a la meva, que també tinc un balcó, i d'allà també el veuré molt bé. Molt bé, doncs vinga, ja ens veurem. Vinga, Maria, va, que si no arribarem a misses dites, corre. Oh, i tant, perquè sempre trobes les romagueres pel camí i no arribem mai a l'hora, perquè de debò sempre xerrem, És cert. Mira, la gent ja va entrant a la iglesia. La gent ja va entrant a la iglesia. Saps què em vaig dir? Ai, Rosa, mentre tu agafes un bon lloc, tant és la primera com la segona fila, jo presentaré la sardana que tot seguit ballaran i cantaran. Vale? Jo la presento. Molt bé. És una solemne composició del músic i compositor Conrad Saló. Es diu, dedicada a la Verge de Montserrat, als peus de la Verge.
Maria, les misses de festa major són massa llargues i no s'acaben mai. Ja t'ho dic jo, Rosa, perquè aquest dia el mossèn i l'església ben plena. Sort n'hi ha, que ara arriba l'hora de les sardanes i podrem estirar les cames com Déu mana. I amb una bona ballada de sardanes agafaré força gana per dinar. Doncs som-hi!
que arriba l'hora de ballar sardanes. I es posa la tenora a refilar. Olé! Donzella tan formosa i tan cofoia, que dissortadament resta esglaiada. Qui gosarà tot cor omplir de joia? Qui gosarà deixar-te espaterrada? Donzella esdevinguda, dissortada, quelcom astorador t'ha encès al pit. Els llavis et van fer una segellada. De fot, quin català més ben escrit. Arriba l'hora de ballar sardana, que es posa la tenora a refilar. Noites en tenia moltes ganes, que els ossos ens podrien rovellar. Les mans alçades tots fem la rodona, els que en sabem comptem el contrapunt. Vigila que s'enllaça aquesta estona i treu-te aquesta cara de difunt. Arriba l'hora de ballar sardana, ja es posa la tenora a refilar. Noites en tenia moltes ganes, que els ossos ens podrien rovellar. Les mans alçades tots fem la rodona, els que en sabem comptem el contrapunt. Vigila que s'enllaça aquesta estona i treu-te aquesta cara de difunt. Has vist, Maria? No corre ni un ànima pel poble, tu. No, perquè després d'un bon àpat de festa major, tothom està fent la midiada, que més els ho val. Ah, per cert,
Et recordo una cosa, aquest any ens toca a nosaltres preparar el concert. Oh, i tant. Hem de posar totes les cadires, preparar l'empostissat i tot ha d'estar tot ben a punt. Bé, no et queixis, que això ho tenim fet amb un pim-pam o un obrir tancades, No. Mira, cadira, ja està. Però escolta, recorda que aquest any hem de posar-les molt ben posades perquè tindrem el mossèn i l'alcalde a primera fila. I ho hem de fer-ho tot molt ben fet. Molt bé. Doncs va, afanyem-nos, que la gent ja va entrant, Ja va entrant. Vinga. En els concerts de tarda, les orquestres llueixen els seus millors músics i les millors cantants. Els músics és el moment de lluir, són els grans divos de les orquestres. Tots recordeu aquells baljotes amb les trompetes, però avui ho volem dedicar a les cantants i a una cantant, sobretot. Va ser una cantant de jazz, de coplets, i també va dedicar bona part del seu repertori i estima a la sardana. I just fa un any ens va deixar. Volem fer un homenatge a la nostra Núria Feliu. I per tant, li volem ballar una sardana interpretada per ella, que és, jo diria, una interpretació genial. Per tant, per tots vostès, i emballada pel grup sardanista Les Oliveres i amb la veu de la Núria Feliu, la sardana La gota d'aigua. Més que ben dit, més oportú, Pel cel corren núvols de tempesta, el sol s'ha negat a vergonyir. Per molt que la plaça la sardana, la gota d'aigua faci el melodia i ameniza. Un tro esclata i les parelles fort les mans s'agafen. El fes com un drama, el temple xisca i gotes d'aigua cauen lentament. La gent de la plaça no vol marxar perquè la sardana encara vol ballar. La copla s'anima, la música s'engresca i el cel va plorar. Gelós de la dansa el sol llueix i dins la ronyana també hi vol entrar. Ballar la sardana que tot ho agermana, sol, pluja i gent. Pel cel corren núvols de tempesta, el sol s'ha negat a vergonyir. Per por que la plaça la sardana, la gota d'aigua faci el melodia i ameniza. Un tro esclata i les parelles fort les mans s'agafen. El fes com un drama, el temple xisca i gotes d'aigua cauen lentament. La gent de la plaça no vol marxar perquè la sardana encara vol ballar. La copla
s'anima, la música s'engresca i el cel va plorar. Gelós de la dansa el sol llueix i dins la rondalla també hi vol entrar ballar la sardana que tot ho agermana, saltuja i gent. Oh, Hermínia, que maco! T'ha agradat el castell de foc? Oh, quines palmeres! I quins rodones! És molt maco, A Sant Joan se me'n fan guapíssimes. De veritat que te dono la raó, eh? Sí, senyora. Però ara ha arribat el moment d'acabar la nostra festa. Però Encara ens queda... encara ens queda l'últim acte de la nostra festa major. el ball de l'embalat. Epa! No ho veieu, la gent que va nodada? I tothom fa via cap a l'embalat. Rosa que van supernodats i guapos, Va, doncs vinga, va, tots de 21 botons van entrant cap a buscar un lloc a l'embalat davant de l'orquestra. D'acord? Vinga. Nosaltres també hi anem, Sí, i tant, sí que... Totalment. Senyores i senyors, ara és el moment de l'embalat. Per tant, és qüestió d'acabar aquesta festa major amb gresca, xerinola i tot allò que pot comportar una nit de festa. Per tant, ens trobem a l'embalat. I ho farem amb dues sardanes. Jo ara els presento la primera, perquè ara no podríem acabar només amb ritme de sardana. Ho hem de fer amb un ritme més ballable. Per exemple, l'embalat s'hi va ballar, no? Per tant, ara ho farem amb una sardana a ritme de mambo. Per tant, jo també convido aquí qualsevol, si vol fer algun gest i vulgui ballar, això sí, en el seu lloc, però que no prengui mal, que no prengui mal. Per tant, farem la sarda mambo.
deixem una mica que descansi, pobrets, perquè això cansa, Bé, ja fem la darrera actuació i seguim a l'embalat, seguim a l'embalat i ara, doncs, sabeu que a vegades aquelles jornades d'embalat i m'hi fan els balls de parella, el mambo i tot així, i ara acabem amb el rock. Toca amb el rock perquè així la canalla pugui ballar, allò que ens desmadrem una mica, i per tant aquí, si hem d'ajuntar rock i sardanes, us farem la Sardanova de Santi Anícia. Gràcies a tots vosaltres, la Sardanova!
aquest número hem de donar per acabat el Ball de l'Envelat i la nostra actuació. Però abans vull agrair a les persones que hi han treballat. El Josep Giral, no sé si està per aquí per la gravació de les músiques, el Josep Maria de Benítez aquí en el control, els geganters de la Barbena, també aquí, també l'excel·lentíssim Ajuntament de Sant Joan, que sempre col·labora amb les Oliveres i el Departament de Cultura, aquí representat per la Montse, gràcies! I també, com no, tots els sardanistes d'aquí de les Oliveres, i en especial també a l'Armínia i a la Fira, per la seva actuació d'aquest Sarda Festa. Perquè el guionista i el que ens ensenya tot i la paciència que té. Gràcies a tots vosaltres i passi bé, fins l'any que ve! Tot seguit veureu l'actuació del Ball d'Andalina. Fins ara. Singular sensation, every little step she takes. One thrilling combination, every move that she makes. One smile and suddenly nobody else will do. You know you'll never be lonely with you. No. She
We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my head. Yeah, I can love me better than you can. Paint my nails cherry red, match the roses that you laid. No remorse, no regret. I forgive every word you said. Ooh, I didn't wanna leave, babe. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my head, yeah, I can love me better than you can. I didn't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my head, yeah, I can love me better than, yeah, I can love me better than you can. Vamos, listo. Salud, muchachos, por esa mujer. Estoy cansado de pensarte con el pecho roto. Hay sol, pero hace frío desde que no estás. Me paso tomando, mirando tus fotos, queriendo borrarlas, pero no me da. Hubiera dicho lo que siento para no dejar nada guardado. Los besos que no te di, te los hubiera robado. Extrañarte me tiene con los ojos colorados. Es lo mismo estar solo que estar solo enamorado. Dije que te olvidé, pero no te había
Scrap your umbrella and put on your coat. Get your rubber boots on and let's have some fun. I'm a daydreamer, walking in the rain, chasing after rainbows, I'll never find again. And I can see blue skies, walking in the rain. Listen to revives, wash away the pain. I can feel raindrops walking in the rain, wipe away the tears and wash away the years. And I'm a believer walking in the rain, to all the stars above and singing all the lines of love. Yes, I'm walking in the rain. Yeah, this time you will be mine. Rain on top of the refrain. This time it's forever. You and me together, walking in the rain. And I like that weather. Walking in the rain. When we are together, kissing us again. Put on your coat, get your rubber boots on and let's have some fun. Yeah, this time you will be mine. Rain on top of the refrain. This time it's forever. You and me together, walking in the rain. And I'm a daydreamer, walking in the rain, catching like a fever. You and me again. And I'm a believer, walking in the rain, to all the stars above and singing all the lines of love. Yes, I'm walking in the rain. You wanna go out with me tonight? Ooh, I'd love to go out with you. I don't know, maybe we can catch a flick. It's a great idea. Oh yeah. I'm walking in the rain. Hola, sí. Bueno, què tal va això? Bé? Sí? Molt bé, doncs, com que sempre ballem nosaltres, ara canviarem les truites. Ara volem que balleu vosaltres. Però va, no us deixarem sols, que no, ho farem tots junts. Val? Ara que tenim cançó d'estiu, cançó que està molt de moda, la sardana del Coti per Coti, avui us la oferirem, però no hem volgut ballar-la soles, perquè és un ball de germanor i per tant volem compartir-lo amb tothom i us convidem, ja ho sé que ara em direu sí, esclar, mira, i les cadires, com ho fem? Tot és solució, perquè per ballar sempre es pot trobar aquell raconet i aquell moment. Per tant, simplement al vostre aire i a la vostra manera, que sapigueu o no, la sardana és igual, simplement compartim el moviment,
Podeu ballar on voleu, us podeu posar drets, ballar a la cadira, us podeu aprofitar els passadissos, aquí als laterals que hi ha més espai, fer rotllanes petites, no fer rotllanes, és igual. Però sí que m'agradaria que participéssiu amb nosaltres a ballar la sardana del Coti per Coti. Vinga, va, a veure si s'aixeca algú valent, vinga, sí, veu tots. A sentar no es pot ballar, només algú que no es pot aixecar. Vinga, a veure si ens anem animant, ens aixequem i nosaltres anem fent la rotllana aquí mentrestant. Sí? Vinga, va. A veure si ens animem i ballem una miqueta. Podem aprofitar l'espai que vulguem o des de la cadira mateix, Sí. Algú se'ns aixequi i se'ns torna a sentar. No, que s'animin. Vinga, va. Amunt. Amunt a la una. Amunt a les dues. Amunt a les 2:30. 2:75. Sí, senyor, quinta mas, ostres, molt bé, un aplaudiment, sí senyor, esclar que sí. Sempre trobem el raconet per ballar. Som! No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba a les mans. Un coti ben sencer, el clamor tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per res l'has de canviar. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba a les mans. Un coti ben sencer, el clamor tenia bones retes, no sabia per què, però s'ajuntaven les motis. El mercat està palmant i tu estàs holding. Tira la manta, tenia talent, no vulguis córrer, soc el traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'arriba de les mans. Un coti ben sencer, un clamor, tot el mercat, no te'l pots treure del cap. Si vols aquest secret, doncs l'hauràs de canviar. No vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no puc creure res. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no puc creure res. La darrera actuació de l'espectacle és la desfilada de vestits de paper, compost per 15 models amb la novetat d'un pescador. Sí, un pescador. La mestra dissenyadora dels vestits i direcció de tot plegat
és la Maria Àngels Casals i la Carme, qui comentarà la classe de vestit que llueix cada model. Ara la Maria Àngels Casals vol adreçar unes paraules al públic. Maria Àngels, com vulguis. Passa per aquí. Tot a punt? Hola, bona tarda i benvinguts. Una vegada més, les cosidores del casal volem mostrar-nos els vestits que hem fet. Passarem una mostra dels de l'any passat, no tots, perquè després ja veureu els nous, però també hem rectificat alguna cosa. Esperem que us agradin, que disfruteu molt com nosaltres ho hem fet. Us ho passeu molt bé. Aquest any tenim la Montse Saez, que l'any passat, per motius personals, no va poder ser. I aquest any no hi ha la Teresa Porta, però és aquí i amb ella la dediquem perquè tampoc no pot seguir dalt. La desfilada de vestits de paper i presentarà els vestits que llueixen cada model, les persones, la Carme que la tria aquí a la dreta. Carme, endavant. Bona tarda a tots. Se sent? Veureu unes coses que no es veu amb tot el Bages. De macos, de treball i de paciència. I em sembla que us agrada a tots perquè hi ha molta feina. Totes les senyores que ens ajuden i s'ho mereixen tot el que li podem fer. Gràcies. En primer lloc, sortirà la Rosa Bacardí. Porta un vestit llarg, màniga curta, de color fostor. És adornat amb unes sanefes de farolans de paper de diferents colors. El que porta és tot fet una per una. No és comprat fet això, no. És fet una per una. Cosit a mà, tot. Porta un vestit molt laboriós, amb dibuixos asimètrics, fets amb tires de diferents colors de paper. Tots ells són cosits a mà. Res de màquina, tot a mà. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, que estic ben pendent. Un nou dia ha començat, que no saps què
Porta un vestit llarg tot ple de petites roses. Porta més de 2.000 roses de paper crespó, totes cosides a mà, rosa per rosa. Hi trobo a faltar tantes coses. Tornar amb un taxi per la nit sense saber molt bé. M'he equivocat. Pensava que serien les roses. I m'ha passat la fulla, se m'ha passat la fulla. Perdó, perdó. Bueno, doncs rosa pandés. És un vestit molt meravellós, amb dibuixos satétics, fets amb tires diferents colors, de paper. Tots ells són cosits a mà. Tots cosits a mà. Perdoneu. Soc humana, Tu saps què és això? Tira per tira a mà. Regalar-te aquest hivern la bufanda i els mitjans, aquest cop vull regalar. És que és paper, no és rosa, no és roba, Seria que el món és amb tu, porta'm un farbenat, perquè no m'escapi, fes-me uns quants apunts, si vols anar sobre sobre. Ara sí, ara només flotats. Porta un vestit llarg tot ple de petites roses. Porta més de 2.000 roses de paper crespó, totes cosides una per una. Que bonic pot ser trobar a faltar, i trobo a faltar tantes coses. Tornar amb un taxi per la nit. Hi ha molta feina. Em porta a casa. Que bonic pot ser tornar a mirar, És que hi ha moltes aquells roses, somriures fins a I sala, són fetes amb nosaltres, també les roses. buscar-nos entre la maror de gent, i si ens trobem, que divertit serà. Pot ser molt perillós veure tot això, però potser tinc ganes de tornar-te com llavors. No pretenc buscar algú darrere que has quedat tot aquest temps, que us penso això que amb tu. Vull tornar a sentir-me viva, quan veiem juntes el temps. Vull tornar a sentir-me viva, quan veiem La Pepeta porta un vestit d'estil romàntic, adornat amb moltes papallones, fetes de paper i de pedreria. A la barret fa joc amb el color de vestit. La Montse porta un vestit de color lila d'estil romàntic. La faldilla és adornada amb sanefes de color de paper i pedreria. I el barret fa joc amb el color del vestit. I tot cosit un per un, Les papallones igual, No són comprades fetes, Són com fetes per una de les que ajuden a cosir. I el gramó és igual. Són dues amigues que es troben i parlen. Diuen a l'altra que es fa molt maca. Sí, ara diu que la vol veure.
Carme porta un vestit de fantasia de color daurat i adornat amb les flors negres, acompanyat d'un espatlla de color negre, imitat a pell. És fet amb paper tallat molt petit i cosit. És adornat amb un farball de pedreria i complement porta un bonic braçalet també de paper i lluentons. El que porta són talers de paper. És molt estimat. És molt estimat. Són molt macos. La Maria Alba porta dues peces d'estil fantasia, cosa de pantaló negre i tot de color lila i platejat. És fet amb unes grans fulles, recollides a la cintura. És adornat i un brillanteig amb el complement d'un antifàs. El antifàs també és tot de paper. Una fantasia més maca. No, ja ho sabeu, amb tot el Bages, només vosaltres. Vostra mare, és una fantasia. La Florència porta dues peces d'estil modern. Costa d'un abric de color vermell, tot fet de favalans. Un vestit de color cru, línia recta, llarga i amb unes obertures laterals. La gràcia d'aquest vestit és que porta unes grans flors de color rosa, vermell i al davant i darrere. Això també és digne de veure. Es va cremar el seu foc, caminant sobre una tensa corda entre dos munts, junts ens hem emocionat fugint del foc dels creguts. Com pot ser que es pugui fer de paper? Ara ensenyareu el vestit. La Maria Rosa, com Colenda,
us presentem un preciós, elaborat vestit de núvia a l'estil modern. Està confeccionat en diferents formes de fulles, acabades amb pedreria, cosides totes a mà. El ram que porta està fet amb roses i fulles i complementa la capa com és per veure també fa joc amb les fulles del vestit del ram. El ram està fet també de paper. Ara surt la núvia. És molt maca. És preciosa. Viva la núvia! Ara presentarem un altre estil, també que us agradarà molt. La bici porta un vestit molt elegant, combinat de color blanc i negre, adornat amb perles blanques. Perles, per almenys n'hi ha 300, totes cosides a mà, una per una. Bueno, no ho sé, o d'Andorra. Vegeu les fulles amb les perletes. És molt elegant. La Concepció porta, acompanyat d'un mariner, la Concepció porta un vestit que representa la mar, amb la seva flora i espècies mariners. Veureu quina cosa més maca. No, aquest no és, És molt maco. Mireu, tot és del mar. Tot de peixos, del mar. És digna de veure, És original, Canta por la mar de
La Lourdes porta un vestit amb dibuixos d'estil hindú. També és molt treballat i amb diferents papers de colors que combinen amb diferents formes. Però això no significa gaire. Lourdes, ja ho he dit, la música. És molt maco, també molt treballat. Això és paper tot. Bueno, és paper tot. L'original, Els dibuixos són preciosos. És que no pot ser, aquests dibuixos. La Glòria porta una típica geisha japonesa. És un quimono de color vermell, adornat amb boniques flors d'ametlla. Veieu que és maco. Perquè és que m'agrada molt. L'original ho fa també. És que és preciós. És que ho fa tan bé. I és paper tot, Tot és paper. És que és maco. És original, és digne de veure's. És que és tot paper, tot paper. I em sembla que no us canseu, que no. L'última, però... que és maco tot el rato, així. La Roser Quius ens porta una capa que representa el Carnaval de Venècia. Com podeu veure, hi ha un famós pont de Rialto i els preciosos edificis del seu voltant. Va acompanyat d'una bonica elaboradora màscara veneciana. Això també és molt original. Tot és paper, Tot pintat i tot de paper.
color és blau, però això es posa a sobre. Fet de les professores que tenim. Veieu les floretes i tot el paper fet de les ajudantes. Us ha agradat tot, que sí? Molt maco tot. I gràcies per la vostra presència. Abans de cloure aquesta actuació, voldríem que pugessin a l'escenari els 3 especialistes de cada grup, els monitors de cada grup. El Marc Vilarnau, autor del guió i direcció de Sart de Festa. Sisplau, Marc Vilarnau. L'Alba Sobirà, professora encarregada dels balls en línia, i la Maria Àngel Casals, dissenyadora i mestra del vestit de paper. Molt bé. Sí, veieu aquest petit obsequi, un ram de flors, amb prova d'agraïment. Molt bé. I ara si volen pujar tots els que han participat aquí, que ha sigut un pilot, poden pujar a l'escenari també. Tots els grups de festa, Sants de Festa, Ball de Línia, podeu pujar si voleu, També serem i riurem. Em sembla que estic tots. Doncs fins aquí l'actuació dels 3 grups del Casal Cívic de les Oliveres. Gràcies pel vostre suport i aplaudiments i que passeu un bon estiu, tot i la calor, confiant que les vacances encara siguin millor. Fins la propera, amics. Bona nit. Ara em diuen un moment, sisplau, ara em diuen que els models baixaran aquí a platea. Goti intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades. De tu ja no em